altre podcast amb una mica de tot. Estem en un ambient tan amigable, tan així, no sé, amb tanta confiança que gairebé no hem fet ni les presentacions formals, Sí. no? Llavors m'agradaria que amb 4 paraules et presentessis i em diguessis que després aprofundirem tranquil·lament als projectes que tens en marxa. I tant, doncs mira, jo sóc la Mona Noque i vaig començar fent streams en català a Twitch sobre manualitats. Actualment tinc un club de lectura pioner en català a Twitch, és el primer que hem creat jo juntament amb un altre streamer que es diu Ibis Garden, que ell és streamer de jocs. I actualment doncs també tinc un canal de YouTube que és Harry Potter en català. Té molt poc temps de vida, ara mateix té un parell de setmanes, però ha tingut molt bona rebuda i bàsicament parlo doncs, de tots els temes relacionats amb el món màgic, amb Harry Potter, l'escola de Hogwarts i tot el que està relacionat amb aquest tema. Molt bé. O sigui que força complet, no?, la teva activitat? Força completa. La veritat és que sí, i inesperadament molt completa, ho he de dir, perquè jo vaig començar a Twitch, però, ostres, va ser algo molt random. La veritat és que jo no tenia planejat ni fer streams ni fer coses a YouTube, no tenia res planejat de tot aquest món. De fet, vaig conèixer Twitch fa un any, només, i va ser gràcies a la meva parella, precisament, que sempre mirava Twitch, i jo, clar, em va fascinar, no?, tot aquest món així dels directes, que poguessis interactuar amb la gent. I sempre fèiem la broma de, va, a veure si un dia et fas streamer, I de cop i de volta, un dia vaig descobrir que hi havia una comunitat catalana i vaig flipar i vaig dir, uau, doncs ho puc provar. I vaig provar de fer un stream i, bueno, al principi doncs hi tenia els meus amics que em miraven mentre es feia manualitats en directe i al final doncs vaig passar a formar part de la comunitat de creadors, que és la comunitat catalana de Twitch, i vaig conèixer doncs, que hi havia streams de totes les modalitats i al final doncs, bueno, vaig anar evolucionant i ara tinc un mix entre manualitats, club de lectura, a vegades faig just chattings només, o sigui, em poso a xerrar amb la gent que hi ha al chat i a partir d'aquí, gràcies a la gent també de Twitch, doncs vaig entrar al món de Twitter, que fa literalment un mes i mig que tinc Twitter només, i ostres, vaig veure que allà la comunitat catalana encara era molt més grossa. Em vaig trobar i conèixer a moltíssims projectes, com el teu podcast també, i a moltíssima gent. Ai. I vaig dir, ostres, quina passada. I a partir d'aquí doncs, també vaig començar a conèixer els youtubers catalans, tot el contingut que feien. I a mi sempre m'ha agradat molt Harry Potter i llavors jo de tant en tant feia directes especials al meu canal de Twitch on doncs parlava del món màgic i de Harry Potter i vaig dir, per què no faig un canal? I vaig fer una enquesta a través de Twitter i va ser una passada, per lo que és la meva expectació, el que és el meu canal va ser una passada, vaig tenir més de 16.000 interaccions amb el tuit que vaig fer, més de 800 i pico vots a l'enquesta on proposava si necessitàvem un canal de YouTube en català i al final em vaig animar i mira, ara sóc streamer i youtuber catalana. Goita, no estan pas malament, I tant que no. Això de, clar, la comunitat de Twitch i la comunitat de youtubers catalans, bueno, clar, m'has dit la de Twitter és que hi ha moltíssima més gent i és que, clar, a Twitter no necessites ni preparar una foto, ni preparar un vídeo, ni fer un directe. Exacte. Pots simplement posar les teves idees. Com has trobat, així en general, si haguessis de descriure algú que no ho coneix que no ho coneix directament, que no s'hi ha vist mai, com diries que és la comunitat de Twitch en català? Molt acollidora, molt i molt acollidora, plena d'energia i plena de gent
super maca, super alegre, amb molt bones vibracions, amb moltes ganes de tirar endavant tots aquests projectes en català, amb ganes de crear una comunitat i de poder crear contingut a internet amb el nostre idioma, no? Perquè, clar, ara mateix ens trobem en la situació que, ostres, necessitem buscar alguna cosa a internet. Anem al YouTube i busquem directament com instal·lar el mango de la sartén. I directament ho busques en castellà. Per què no podem crear aquest contingut a internet també en català? No? I és, doncs, tota aquesta comunitat que es dedica, doncs, a crear diferents temàtiques, i molts altres, des de manualitats, al club de lectura, hi ha gent que es dedica a fer streams de cuina, moltíssima gent es dedica a fer streams de videojocs, hi ha inclús campionats en català muntats a Twitch de videojocs, que la gent es munta entre ells. Bé, és una comunitat molt acollidora i amb moltes ganes de créixer, d'arribar a més gent, de portar el català al següent nivell. Clar que sí, o sigui que no només existeix aquesta comunitat, sinó que és molt rica i està molt viva, no? Exacte, és una comunitat molt viva, però jo des del meu punt de vista, i crec que hi ha bastants streamers que ho compartirien amb mi, crec que ara mateix hi ha un problema, i és que el mercat de streamers en català està molt saturat. I a què em refereixo? Em refereixo que hi ha moltíssims creadors de contingut, però ens falta públic. Veus a molta gent que fa streams i té 3 persones, 4 persones que els està mirant, i a Catalunya són milions de persones, no? Hem d'aconseguir atreure més gent a que miri el nostre contingut, perquè jo crec que aquest és el problema que ens trobem ara. Ens trobem que hi ha molts de creadors, però el públic no acaba de ser-hi en aquesta massa que ens agradaria. Potser ara mateix els streamers en català esteu en un moment delicat on aquest format l'heu vist molt útil, perquè, clar, esteu emetent televisió en directe quan voleu, com voleu, pràcticament us munteu el vostre, no? Cadascú feu a la vostra manera, suposo que també, ara m'ho explicaràs, també, però suposo que feu o trobades o teniu alguna comunicació entre vosaltres per donar-vos consells, però al cap i a la fi és el que surt de tu, no? O de vosaltres, cadascú del seu propi stream. I aquest format l'esteu explotant, però potser ara falta el pas següent, que és obrir-lo al públic o que el públic el vulgui, no? I vulgui accedir. Totalment. Cadascú és lliure de fer el contingut que vulgui i cadascú és lliure de voler decidir si vol formar part de la comunitat de creadors de youtubers, tiktokers, instagramers o streamers catalans, no? Llavors no és obligatori formar part d'aquesta comunitat. Jo vaig decidir formar-ne part i si en formes part, doncs ets totalment lliure de fer el contingut que vulguis, però sí que t'has de tenir algunes de les regles de la comunitat i de l'associació. Però bueno, són coses que realment no afecten els teus streams, no? És, doncs, instal·lar un banner dient que formes part de la comunitat, posar el tag de que fas streams en català i cosetes així que realment no afecten el desenvolupament de l'stream. I m'has preguntat una altra cosa que ara no recordo què era. No, dic que esteu en aquest pas delicat on el format s'ha creat i el format està funcionant, però l'heu d'obrir a un públic més massiu, no? Exactament. Jo crec que aquí falta una mica l'impuls de totes aquestes grans organitzacions que hi ha a Catalunya, no? Un exemple que jo veig és que quan TV3 o... no ha de ser TV3, un canal de televisió en català o tanmateix la ràdio, quan parlen d'algun youtuber o d'algun streamer, sempre ens posen com a exemples streamers que parlen en castellà. I jo sempre penso, serà que no n'hi ha de streamers en català que també fan contingut d'aquesta temàtica? Perquè ja et dic, la comunitat catalana de streamers i de youtubers és que hi ha contingut de totes les temàtiques que vulguis. Llavors, falta que aquesta gent d'aquests programes, d'aquestes televisions, d'aquestes ràdios, s'adoni que aquest contingut també existeix en català i li doni una mica d'empenta, no? Si estem parlant d'algú que està jugant a l'Animal Crossing, ostres,
tens a 30.000 streamers de Catalunya que l'estan jugant. Per què has d'anar a escollir aquest streamer que parla en castellà? Perquè té 30 milions de visualitzacions? Sí, però potser és millor fer comunitat, no? Amb els que tenim a casa, amb la nostra llengua. Crec jo crec que falta aquesta empenta. Especialment en formats i en canals, com tu dius, que ja fan servir el català És que els canals pel seu compte, no? Els canals hi són i te'ls trobaràs tant a YouTube com a Twitch, com a TikTok, gent que fa Instagram en català. Vull dir, estan a tot arreu, estan a tot arreu. És clar que ara, en aquest moment, pel que estava dient fins ara, no trobaràs a gent en català que tingui 1 milió de seguidors. Però bueno, ens hem de centrar en el que és el mercat que tenim ara i el reach que tenim ara, no? I perquè una persona en castellà tingui 50.000 espectadors no vol dir que la seva ràtio sigui millor que la nostra en català, al cap i a la fi. Crec que s'ha de mirar quina és la situació del mercat que tenim ara de parla catalana. Una persona en català que tingui 60, 70, 80 visualitzacions a Twitch, inclús 30, és una persona que ja té molta expectació. Doncs, vinga, potenciem-ho. És que si li donem una mica d'empenta, en mig any passaran de 30 visualitzacions a 200. N'estic segura, però seguríssim. El problema és que és desconegut. La gent no sap que existeix. Tu creus que això... En català, a internet, no ho sap. Jo mateixa no ho sabia. Jo no sabia que existia tot aquest món en català i el vaig descobrir gràcies a posar-me dins de Twitch i veure que hi havia una comunitat catalana. A partir d'aquí va ser quan ho vaig començar a descobrir tot, però jo abans no en tenia ni idea de que existia. I com jo, em sembla que és si no és el 90, és el 85% de les persones que no saben que aquest contingut existeix. Tu creus que és degut a una manca de coneixement, per exemple, de les ràdios, de les televisions, dels periodistes que parlen d'aquest tipus de coses? Totalment, sí, 100%. Perquè jo, en tot moment tu em vas dient el que tu penses i em vas corregint si jo dic res que no tingui sentit, potser, però jo, com ho veig, la meva opinió, jo m'imagino que o sigui, el tema periodisme de masses, el tema programes magazine de ràdio i de televisió, que és on es parlen aquestes coses, no? Perquè ara mateix no hi ha un programa especialitzat on es parlin de les novetats als continguts creats online, ja els està venint una mica gran o estan trobant, jo crec que no han sabut reaccionar a temps aquests mitjans tradicionals, televisió i ràdio especialment, i premsa escrita de cara a tot això que ja existia des de fa anys però que ara cada vegada és més popular, que és la creació de continguts de manera autònoma, individual, a internet. I crec que ara estan encara aterrant i sabent qui són Ibai i Auronplay, que jo tots els meus respectes, que estan a tope, són els creadors de continguts més coneguts, el Rubius, Jordi Wild i Wismichu, i crec que encara estan aterrant a conèixer qui són aquests quatre i encara no han vist que hi ha tota una comunitat, que no hi ha 4 que ho fan bé, sinó que hi ha 300.000 que teniu, no sé, com tu deies, 3 visualitzacions en directe, 5, gent que després has de carregar el vídeo i ho mira, i que estan arribant tard, no?, a donar veu o a donar eco. Sí, aquest jo també crec que és el problema, no? És com que s'han quedat molt enredarits en aquest sentit i ara tot just estan començant a descobrir de què tracta tot això. Crec també que moltes vegades el que passa és que els equips d'aquestes empreses s'han quedat envellits, no? I les persones que fan les grans decisions és gent de 50 i pico d'anys, cap als 60 anys també, que no estan posats en el món d'una persona de 20 o 30 anys, no? Llavors tenen un desconeixement de totes aquestes coses noves que estan vinguent per les xarxes socials. I, de fet, si ens mirem les televisions que hi ha ara a Catalunya, 8TV està sent pionera en emetre per Twitch.